Doncs és el que no tenim clar. No, perquè potser ell posa la tela aquí i el cavat hi va per dalt un altre post. Això és el que fa ell en dos aposts, normalment. Això ho fem nosaltres. I llavors, entre post i post hi ha d'haver uns llistons per jugar com la... I entre llistó i llistó hi ha la... Sí, clar. Què et sembla aquest el tallet? Oh, sembla que estigués en un altre món. Molt ja et dona l'alçada, no? Tens aquí? Sí, sí. Clar, jo no veuràs res, però... Clar, quan això estigui tapat, el que veus ara no veuràs. No, no veuràs res. No se pot preveure els plans i aquestes coses. Perquè jo tinc por que per la xemeneia aquí no la podreu... Només amb les bigues que apoyen per aquí, perquè la xemeneia aquesta pesa. No, però que tens la paret. Allí no està aguantat el puntal, allò és quasi paret encara. Només la xemeneia, ara que pugeu la paret, s'hauria ja de deixar els apoyos de la xemeneia. S'hauria de deixar els travessers que facin que carreguin damunt d'aquí. Tot això és el que veig jo. Bueno, això encara podem fer-ho. Però si no tenim ni les dimensions, ni com ha d'anar, ni res. Bueno, me la dibuixo avui. Joan, ja estem, tu, que és la una. Sí, xec. Compte lloc, allí hi ha d'haver el que... 10 clavats, ja. Escolta, mira-ho, per si de cas, perquè ho agafa la meva dona. Ara vinc, doncs. Vale, perfecte. Sí. Escolta, marxem, doncs ja, que així ell ja no... Això és el que estem discutint de com ha d'anar. Sí. Bueno, ens quedem aquí una mica i ara baixem, Aquí damunt hi va el que dieu la post, que són La post, aquests llistons. sí. Damunt dels llistons la tela asfàltica o el butil, el que digueu, no? Sí. Molt bé. I damunt d'això hi va l'aïllament, que són 8 centímetres. Sí. Damunt de l'aïllament i voldria posar la tela de butil. Llavors, clar, aquí davant, això d'aquí, aquí ja no et deixen espai per posar-hi un alt, o han de tallar això. Bueno, ja ho tallaran. Ara les tenien tallades. Darrere teva està més cap Ara les tenien tallades i ara les retallaran amb la serra, després. Bueno, serà amb la radial, perquè per si no... I l'altra cosa que es pot fer és deixar a vegades... Tot això ho requereixen amb un mur, no? Sí, o a vegades hi deixen el... Aquí el poden recréixer per damunt. Sí, una cosa, a vegades es veu els troncs, veus el mur i els troncs. A on es veu això? Per això és dolent, no? Perquè el tronc no toqui l'aigua. Llavors a tu et preocupa que el gruix aquest que hi ha aquí damunt es vegi de sota. Sí. Perquè la pissarra anirà damunt, no? Sí. Llavors, una cosa, aquest mur, sí, clar, és la tela asfàltica que està aquí damunt i el gruix està aquí. Sí. Aquesta tela asfàltica ho repixa per sota, que seria... Llavors veus el gruix del matxembrat, Sí, de l'aïllament. el gruix de l'aïllament, amb un llistó per davant que et passaria i ja estaria, ja no el veuries, amb un llistó del gruix aquest de 8 centímetres. Jo no he vist en algun puesto això. Ve tapat per la tela asfàltica. I si es pot fer com jo dic, que aquest aïllament que porto té suficient rigidesa i al soldar-ho no se'l carreguen, crec que és més bona solució. Bona solució el què? Posar el butil damunt de l'aïllament. Bueno, doncs pregunta-ho i si... Si l'Omar ho veu clar, que això pot ser, jo ho faré com et dic jo. El butil damunt de l'aïllament. Perquè és un aïllament d'alta densitat fort, que està preparat per aguantar pes. Llavors què hi guanyem amb tot això? Amb tot això que... Sí, doncs que tu tindràs aquí el llistó. No, la post. La post, perdó, Sí. la post. Sí, Damunt de la post, l'aïllament. L'aïllament. I damunt, el butil. Sí. I això anirà aquí, i aquí ho mataré tot en pedra. I sol embolarà la pissarra. Taparàs amb pedra això? Sí. Em taparé l'aïllament amb pedra. L'aïllament el portaré fins aquí. L'aïllament el portaré fins aquí. No el pots tapar amb I pedra, això... tens l'aïllament sota. Clar. I et fa la pedra I em pixaria, entre pedra i pedra, em pixaria aigua. Però això he de preguntar a l'Omar si puc fer-ho. Pregunta-li si ho pots I llavors fer, jo tindrà, no tinc cap inconvenient, i tindrà un sentit haver portat aquest aïllament fort, perquè amb aïllament normal això no podria fer-ho.
Això se lo puc fer amb un element que sigui rígid, que és aquest d'alta densitat, que costa 3 vegades més que el normal. Llavors tenia un sentit, si no m'hauria gastat els quartos tontament, m'hauria gastat No, 1.200... però vull dir, ho has fet per això. I una altra cosa que seria, una altra cosa que hagués sigut així, és agafar, feu tot això i fotre, però no t'ho recomano perquè és lleig, però a sota tot l'element projectat. Això, si alguna taulada, que ja no n'hi ha cap, bueno, n'he vist una dalt que encara està bé, doncs fer-ho allà.